L'àrea de turisme i el Museu de la Noguera ofereixen dues activitats de descoberta del patrimoni adreçades a infants i joves que aquests dies gaudeixen de les estades i casals que organitza la Paeria de Balaguer. Amb dues activitats es dona a terme l'església gòtica de Santa Maria amb l'objectiu de la descoberta dels elements patrimonials de la ciutat i al mateix temps amb la voluntat d'entendre que l'art és una disciplina transversal en la que hi participen coneixements diversos com les matemàtiques o la geometria. Ho explica Manel Ramos del Museu de la Noguera. Bé, fem aquesta proposta justament als casals d'estius de Balaguer per aquesta redescoberta del nostre patrimoni d'una forma més lúdica, però sempre amb la intenció de fer aquesta explicació més històrica i que coneguin la ciutat de Balaguer. Una de les activitats s'adreça a alumnat que ha cursat educació infantil o cicle inicial d'educació primària i es titula Els colors de la llum. L'altra, adreçada al cicle mitjà i superior, es titula El tresor amagat de Santa Maria, una aventura entre la història, les matemàtiques i la geometria. L'activitat dels petits es basa en treballar els colors càlids i els colors freds de forma manipulativa, fent un mural amb la premissa d'aquests vitralls de Santa Maria, i l'activitat més dedicada als infants més grans, de cicle mitjà i cicle superior, és un joc de pistes, una búsqueda del tresor d'un antic arquitecte d'aquesta església de Santa Maria que ens dona unes pistes per trobar un codi utilitzant les matemàtiques i la geometria. Els infants que han participat de la proposta aquest dijous han realitzat els colors de la llum i després de conèixer la història del temple i d'observar una estona els vitralls, els han pogut plasmar en un mural elaborat amb pintura de dits.